Quin és el motiu de la visita al TEP? Sempre hem volgut conèixer on treballa el nostre equip el dia a dia. No? Xavi ens ha parlat molt, molt de TEPs. I TEP, jo puc entendre el que significa cada lletra, però la feina que fa ho hem vist avui. És una cosa sorprenent. No? És moltíssim més del que podria arribar a imaginar. Quines opcions de col·laboració veu? Volem col·laborar en molts nivells, no només a nivell de futbol, perquè l'equip especial ho vam promoure des de la nostra àrea social des de fa un parell d'anys i ha tingut un resultat exitós. Per què l'Espanyol té un equip especial? L'equip especial perquè són especials. Està a prop no només de l'equip professional, volem estar a prop de tots els grups socials de la ciutat de Barcelona. Què li semblaria fer un pas i tenir un equip inclusiu format per nois amb i sense discapacitat? Bueno, l'equip actual ja és un equip pràcticament professional. O sigui, aquest any donarem un pas endavant. O sigui, el tracte intern del club s'incorporaria a àrea esportiva i ha de donar un servei també de l'àrea social que fins ara sempre se li ha donat. O sigui, acompanyarem el nostre equip especial en tots els sentits. Què significa per tu jugar a l'Espanyol Especial? Molta passió i orgull.